metes con ahínco. Telecirco, tus mentiras son suicidas. Telecirco. Tinc el plaer de tindre a tres components del grup Quimpercal, el grup de la Marina Alta, que segur que a molts no vos sono, però estic de segur que molt prompte vos sonarà a tots perquè venen pegant fort. I avui tinc a tres dels seus components, a Xavi, a Toni i a Camp. Encantat de tindre-vos així. Buenas. Buenas. L'aire nostre. I, bueno, com va sorgir la idea de montar un grup de música? Pues en este cas trobo que tinc que parlar jo. Que a mi m'agradava sempre cantar i sempre anava a puestos i cantava, m'enviava un micro i cantava. I un dia en una festa un grup em va dir Txell, si vols cantar, munta't un grup, no? I entonces això va ser així, em va pegar la flaxa i dir, hòstia, dic, pues també tens raó, no? Sempre vull cantar, pues tindria que muntar-me un grup si volia cantar tranquil·lament. I així va eixir la locura i vaig començar a pegar batalles, a tocar uns i altres i fins avui. Quins són actualment, quins membres esteu i quins instruments toqueu cadascú? Pues som nosaltres tres, que és veu, les dues guitarres, i després som tres més, que és Josep al baix, Javi a la bateria i Miquel, alias Bujia, a la trompeta. I, bueno, l'altra trompeta, que és José Luis Cerver, que el tenim ara a Irlanda, són dues trompetes, però, bueno, a l'estiu quan ve també toca amb nosaltres. I vingueu d'estils diferents, estils semblants, o què aporta musicalment cadascú dels membres? Bona pregunta. Pues cada membre de la banda ha vingut de diferents estils de rock, com el Xavi ha vingut del rock clàssic, el Toni del punk rock espanyol i jo de nu metal, el bateria de metal, els trompetistes de ska, i entre tots hem fet una fusió de punk que no sabem com dir-li. No sabem què és. Però és algo. És música, això, Quimpercal. I antes m'has contat una anècdota de com sorgís la idea de formar un grup i segur que aquest nom de Quimpercal també té alguna anècdota o com és això? Sí, la veritat és que el nom no és casualitat. Era una frase molt recurrent quan començaven a assajar perquè no hi ha manera d'organitzar-ho. Al principi era tot un poc un caos i no parem de dir aquesta frase. I Toni, quan teníem que fer la primera concerteta, si la seva caseta, tenim que posar un nom i Quimpercal van dir, potser aquesta sigui una bona opció. I ahí es va quedar i no van tindre dubte que serà el nom que tenia que posar. Sí, és que al principi era una locura perquè això, pues, estaven començant, jo la primera volta que tenia la banda, el Xavi no sabia el que era un pedal, i clar, anaven antes membres del grup, no? El grup ha millorat ara a poc a poc, però al principi era pues, una locura i era collons, Quimpercal, no? I a partir d'ahí també, pues, la broma és pum pum i al final Quimpercal, i es va quedar Quimpercal. Teniu un disc d'estudi amb 7 cançons que s'anomena Com la banda, no? Quimpercal. Per a la gent que no vos hagi escoltat mai, com es vendríeu? Per una persona que no vos hagi escoltat mai, per què ha d'escoltar el vostre disc? Anem a fer un poc de comercial, va. Bona pregunta. Xavi? Bona pregunta, A veure, quin compromís, La veritat és que el disc és les cançons, les primeres que van començar a fer en un principi quan no havien composat ningú de nosaltres cançons mai. I la temàtica de les cançons té un popurri de coses. Hi ha cançons que són més reivindicatives, com Tiempos que corren o Telecirco. Després tenim cançons més boniques, algunes d'amor com A dónde iría, o cançons més de plantejat de l'existència com La vida és per tu. I hi ha un popurri d'emocions. En quant a temàtica, n'hi ha un poquet de tot. L'estil que predomina és això, un rock punk, i després tenim alguna cançó també, com era el Cat de la vida és per tu, que és l'única cançó d'este disc que és sense distorsió i més tranquil·leta. Les cançons venen com venen, no
conforme venen, les fem. Vull dir, No filtrem. no filtrem les cançons. Ja. I de vendre'm com a banda, pues, realment jo mai m'ha venut com a banda, sinó fem un poquet el que ens dona la gana i el que vulgui vindre a veure que vinga, saps? Crear un poquet d'ambient a cada Vull dir, concert. no hem creat aquesta banda per ser un producte. Vull dir, és una cosa que fem perquè volem, Per disfrutar i que per la gent... disfrutar, i si donem-li gràcies, si algú ve i ens escolta i li agradem, pues, de puta mare, saps? Que és la intenció. Bueno, era un poc de conya, lo de vendre-vos. Està clar que això... No, jo he escoltat el disc i és de veres, tinc cançons en crítica social, cançons un poc més d'amor, no? Qui és l'encarregat o com és el procés de composició de les cançons? Pues normalment sóc jo. Sóc jo que composo, vull dir, però més que res en ajuda de tots, sempre vull dir, és un grup i porta una idea i entre tots ho fem. I com jo, per exemple, no toco ningú instrument, pues em va sentir com a encarregat de fer les lletres i no havia composat ninguna, però una volta que m'ha posat a composar i això, pues m'agrada, saps? Vull dir, i t'has portat a un puesto que ni sabia ni que existia. I superguai, i entre tots ho fem. Però realment la Vida és per tu, la Vida és per tu va portar la idea a Xavi d'una història que va dir que em va dir, és que esta cançó no sé si és per a Quim Percal. I entonces jo la vaig escoltar, se me van posar els cabells de punta i vaig dir, com que no? Esa tengo que portar-ho per a Quim Percal sí o sí. I res, i va portar la idea i després entre ell i jo la van acabar la lletra i així va sorgint d'idees entre tots. Cada cançó ha tingut un procés creatiu totalment diferent. A voltes sorgeix d'una melodia que porta ell d'un riff i sobre ell i la lletra, o a voltes ell ven una idea que vol parlar d'una cosa i sobre ell anem muntant una altra harmonia que no n'hi ha hagut dues cançons iguals en el procés de composició, la veritat. Han sigut prou diferents. Venen dispars, venen d'idees. I abans heu comentat que Quim Percal ha sigut el primer vostre disc. Com ha sigut l'experiència d'entrar a gravar a l'estudi? Era la primera vegada que entràveu o hi havia algú que ja havia passat per ahí, per aquesta experiència? Jo, per exemple, era la primera volta. El camp no ho sé. Sí, nosaltres a nivell d'estudi crec que l'únic que havia entrat a un estudi era el bateria, que havia estat antes en un grup de Gandia, Capitans i Marco, i els trompetistes, els dos, sí que ells també havien gravat. Sí. Però la resta de la banda, les tres cordes, les guitarres, el baix i la veu... Era la primera volta que gravàvem. I com ha sigut aquesta experiència? Bé, per mi bé. Sí? Guai, a veure... És una experiència. Sí. M'ha costat més de lo que pensàvem, vull dir, per a quadrar-ho tot i tot això, però vull dir, l'experiència a mi m'agrada. Quan apretaven el botó de rec, a mi ens posaven un poc nerviosos, però no, molt bé. Tenim que agrair a Rafa Esplugues, que és el que ha enregistrat el disc, als estudis On Tracks a Pego. S'ha portat superbé amb nosaltres, ha tingut molta paciència i la veritat és que gràcies a ell hem pogut plasmar les idees que teníem. I ara que ja esteu posats en això de gravar, teniu pensat o preparat algun material nou o algo que es pugueu adelantar? Adelantar no podem adelantar molt perquè vol dir que siga sorpresa, però sí que volem llançar un tema que és com que, no sé, per a tancar el disc, l'últim disc, o alguna cosa així. Vull dir, una sorpresa va quedar fora i la volem dins i després sí que tenim ja cançons noves, vull dir, i això no para, vull dir, això vas a de construir i de quedar i de fer cançons noves i sí que volem crear, clar que sí. Després també heu fet ja algun... Dime, perdona. Dime. Si la gent ve veurem en directe, escoltarà cançons nostres que no estan ni al primer disc ni a cap puesto. Exacte. Però això seran les futures cançons que gravarem al segon disc, però clar, com el nostre repertori encara no era molt gran, en directe sí que l'estem incloent ja. Pues just anava a preguntar-vos això, pels concerts, que si n'heu fet algun i com ha sigut l'experiència de tocar en viu, suposo que per a un músic serà de lo millor, no? Sí. La veritat és que sí. Això és el que ens mou. Això és el que mola, no? El que mola. Tocar en directe, això és el motiu pel qual estem així, crec jo. Clar que sí. La primera volta que van tocar en un escenari, perquè havien tocat diverses voltes, però en terra, la primera que van tocar en un escenari, per mi va ser una experiència brutal. En alt, no? La primera que vau tocar en alt, no? En alt. Van dir, ostres, així veu tot millor, saps? Sí, va estar molt guai, molt guai. I esperem tocar a puestos,
encara més grans, més gens per a disfrutar i compartir la nostra música. Seria una cosa bestial. Tingueu repertori per omplir un concert propi o feu versions? Sí, ja ho hem fet 3 voltes. Teníem 3 o 4 versions, diria jo. Crec que són 4 en total, que són cançons que coneix la gent ja. Però la majoria de les cançons que toquem són originals i nosaltres no parem de crear cançons. Sí, a la pregunta, sí. Nosaltres, si fem entre 15 i 20 cançons, si ens deixen tocar-les totes, el 80% són nostres. Sí. Encara que el disc són 7, les altres no estan registrades. I això, el que he dit ell, 3 o 4 versions que tinc des del principi pues, per animar un poc a la gent que ve i no coneix el nostre. Moltes d'elles portar al nostre terreno, canviar un poc, Sí. però sí, tenim repertori propi. Sí, perquè al principi quan van començar a estar, tocaven versions, perquè no tenien cançons. I jo volia tocar una classe de versions que la gent no tocava per ahí, saps? Normalment, pues, de grups punks espanyols, no? Que Escorbuto, La Polla Records, no sé, Piper Rack, grups que per mi són brutals i que en este país, això no s'aprecia molt, no? Pues jo quan jo ho aprecio, pues volia fer aquestes versions i algunes pues, les han canviat mogolló. Tenim una cançó de Paràlisis que la lletra és de Paràlisis Permanente, però autosuficiència, però la música és nostra, és totalment diferent. I això la considerem com una cançó nostra, saps el que vull dir? I em mola tocar aquests temes que ningú ha tocat massa, saps? I tinc una versió que sigui una d'eixes. I per això ho hem fet i encara el mantenim perquè, clar, la gent també s'anima, fins que coneguen els nostres temes, en aquest moment la gent pues, s'ho passa a picar. Home, a mi en el repertori sí que has dit m'has guanyat, A mi se me l'has acertat, Molt bé, molt bé. Sí, a mi aquests grups me xiflen, tio. De veres, soc molt antic també en això, però bueno, m'agrada tot, però com ha crescut un poc en aquests grups, saps? A mi això me xifla, tio. Quan sentir-los en directe per bandes, perquè, clar, sentir-los en directe pels propis grups, això és un poc complicat, ja. Està molt complicat. Està mal. Què opineu del circuit que s'ha creat de música en valencià en aquests últims anys? És una pregunta que m'agrada fer a tots els grups i cada un té una opinió un poc dispar. Quina és la vostra opinió? Pues, a veure, per una part, de la part positiva de que pues, grupets que sorgeixen, si estan un poc en la línia eixa, tenen l'oportunitat de visibilitzar-se pronte, no? A lo millor, i si entren ahí. Per l'altra part, no sé si a lo millor si no seguís aquesta línia, a lo millor no entres ahí i a la zona en què estem, si no estàs dins de seguint aquesta línia, a lo millor és més difícil obrir aquest camí així, si no estàs fent un poc, complint un poc aquests estereotips. En el nostre cas, no sé si estem ahí... No estem en ningú puesto, vull dir... Ni estem ni volem estar. Nosaltres cantem en valencià, la meitat del nostre repertori valencià, encara que el que et dia, que el primer disc sol n'hi ha una cançó en valencià perquè va sorgir així al principi, però la veritat és que tota la resta nostres, meitat era en valencià, meitat en castellà. Ara tenim 50-50 menys o menys de cançons en valencià i en castellà. Vull dir, normalment, si les escric jo, pues jo es conforme em venen. Vull dir, si la idea em ve en castellà, la que escric en castellà, mon pare és andalús, vull dir, y ma mare és d'Ondara, entonces valenciana. Entonces, si em ve en valencià, pues l'escric en valencià, que és la llengua que parlem i que estic molt content de la llengua que parlem, però és conforme vinga la idea. Que mai ha sigut un filtre i ni han buscat... No mos posem a ningú puesto, vull dir, no estem en ningú... Estem al nostre rotllo i mos convidem a I el tema de reivindicar, poden escoltar les nostres lletres i poden veure que nosaltres el que considerem injust o el que creguem que n'hi ha a criticar, ahí ho direm. Sí, exacte. Sense agarrar-nos a res o a una línia ideològica de lo que avui en dia és quedar bé i n'hi ha que fer. Sense agarrar-nos a això. Ja. Sí, al final disfrutar, fer el que vulgueu i ja està, no? Perquè a lo millor també intentar entrar i encaixar en una cosa a lo millor que va ser un poc forçat no és lo més adequat, no? No sé, depèn de banda. A lo millor hi ha banda que sí que diu, mira, jo vull entrar ahí, sé que esta és la fórmula i vaig ahí
a intentar-ho. No és que també és lícit, no? Però bueno, jo què sé, un poc. És un poc. Com pots entrar ahí? Pues no ho sé, realment, com pots entrar ahí. Claro, nada, no res, al final... Home, jo el que sí que em parla moltes voltes és que si sempre el cantar en valencià fins ara era un hàndicap, no? Fora del País Valencià, òbviament, no? Però així també, no? Quan els inicis d'Obrim Pas i tot això, que no sigui el mateix cantar en castellà. Vull dir, si un grup canta en castellà, pues que canta en castellà, tio, que s'expressi com vulgui. Tampoc puguem fer el mateix que ens han fet a nosaltres, tio. O sea, que cada un que cante com vulgui i si t'agrada la música, que t'agrada. Ja està. Has vist que es pot fer entrar, per exemple, tinc l'exemple de La Raïz, que cantant en castellà es va moure perquè escrit en valencià i mai va superar un obstacle. No, res. I crec que és això, estar obert a tot i no Claro, sí, no tancam a res. Nosaltres parlem, la nostra llengua és el valencià. Nosaltres parlem entre nosaltres en valencià, el grup és de Pedreguer. Però si mos diu una idea en castellà la cantarem igual. No tenim estereotipos, no? Sí, no n'hi ha prejuí a l'hora de fer una cançó. No tenim prejudicis. Vull dir, de fer lo que ens dona la gana, tio. Si no, no faríem un grup que es diguera Quim Percal i en idees puncarres, no? Lo que vulguem, si no... Ens faríem una altra classe de grup de reggaeton o coses d'aquestes. I cantaríem alguna cosa que la gent. Nosaltres fem lo que ens dona la gana. Siga en valencià o en castellà. Sí, al final tenint la sort de parlar en dos idiomes diferents, pues aprofitem-ho, ja està, tio. I molt agraït. I avant, clar, així és. I parlant un poc d'això, doncs, qui han sigut un poc els vostres referents a nivell nacional i grups de nivell del País Valencià, que han sigut referents vostres? A veure. Uno de cada, per lo menos. A veure, jo referents, els meus grups referents de tota la vida és que t'ha dit. Vull dir, jo m'agrada el punk rock espanyol de tota la vida. Vull dir, sigui la Polla Records, en sus derivados, en Gatillazo, vull dir, m'agrada Societat Alcohòlica, m'agrada Piper Rack, m'agrada Escorbuto, m'agrada, jo què sé, el punk clàssic de tota la vida. Vull dir, entens? I després en València, jo he escoltat Obrim Pas, però també jo m'va agradar més La Gossa Sorda, que és d'ací, que tenim ahí col·legues i tot això, sí que mola i és pencat també l'escoltar, però aquestes són les mescles que podia dir-te jo, en el meu cas, per exemple. Sí, jo a nivell de la comunitat valenciana també, jo de chiquillo, amb 10 o 12 anys, ja escoltant La Gossa, mos sabien tots els discos, La Gossa Sorda, Espencat, Obrim Pas, probablement ha sigut el que de menuts més han anat a veure i més han seguit. A nivell d'Espanya, jo com soc més jove que ell, però potser m'ha escoltat coses més modernes, com pugui ser Marea, de Sakato, crec que a tots és un rotllo. Exacte, Sakato me'l mola molt jo a tots. Jo parlo dels vells. Sí. Segur que hi ha grups que no coneguem. Jo és que com soc anglès i vaig estar 6 anys a Anglaterra a estudiar música i això, i farà 2 anys que he tornat i m'he enterat de molts de grups. Bueno, jo antes, quan tenia 14-15 anys, escoltava La Raïz, La Gossa Sorda, però si dic la veritat, jo sempre he escoltat música americana, punk americà, Som 41, Blink 182, i després una mescla de rock, no clàssic, però rock modern, jazz modern també. Jo escolto de tot tipus. Nosaltres li diguem Can Colors, perquè ens porta un color diferent. És el color del grup que ens porta a un altre puesto, no? Que és la fusió rara que mola. Sí, és mesclar tots els tipus de música i crear el que és un color diferent totalment. I això és el que som nosaltres, perquè no som punt clàssic de tocar 3 o 4 cordes, nosaltres som mogolló més que això. Tenim trompetes, tenim capes, no? Tenim diferents estils i diferents maneres de tocar de tot. Sí, perquè per exemple, nosaltres, quan vam començar, sí que volíem fer punk rock. Anem punk més a pinyó fijo, saps? Punk. Jo estava content, perquè a mi el que em mola
saps? Però no, però clar, una volta que la banda es forma, vam entrant components nous, i va millorar musicalment, vull dir, entonces ja és més que una cosa, dius, hòstia, és que no... I fem una altra cosa, no fem punk clàssic, fem una altra història, tenim bons músics, toquen de puta mare, per mi, vull dir, i si hi ha un grup que podia dir-te que m'agradarà a tots els de la banda que m'ho units, són els Red Hot Chili Peppers. Tingueu un exe comú, no? Entre tots. Sí, és un poc el que parlàvem abans del que aporta cadascú, no? Al grup i entre tots. I aquesta unió, no, és el que fa el resultat del que és al final el grup. Això està de puta mare, home. Parlant un poc, mira, d'ahir de la zona que sou, tio, i no recordo quin grup li vaig preguntar. I d'ahir per la Marina Alta i tot això, què passa? Que podeu una pata i sin grups, tio, perquè... I, tio, és per... Bueno, la posa sort despencat, bueno, te fiques a parlar, tio, i què passa ahí, tio? Que és l'aigua que begueu o què? No sé, pues no sé. No sé, l'auia, la zona, no sé. L'aigua fa sabor a cervesa, tio. La veritat que, per exemple, nosaltres vivim en Pedreguer i tenim una sort que així tenim concerts quasi tots els fins de setmana. Sí. De rock, vull dir, de tot tipus. Vull dir, i això en pocs pobles passa, no? Sí. I això ens fa, pues, que clar, que vulguin eixir bandes a tocar a 4. Nosaltres, quan van començar, el nostre top era tocar en el 4. Vull dir, ja han tocat diverses voltes. Vull dir, i volíem això per anar a tocar al 4. Aquí, de si volem fer una menció al 4, no sé, sona, és un pub de Pedreguer, que tots els dissabtes vas allí, a les 8 de vesprada, sense saber quin grup va, i tots els dissabtes hi ha un concertasso, grup de tot el món, que viatgen, fan gires per Europa, van a 4 puestos i van al 4 Pedreguer. Sempre hi ha grupassos. Un papet així que no és molt gran, però és típic del rock, i jo trobo que gràcies a coses així, pues així deixen bandes, saps? Ja et dic, la nostra màxima aspiració al principi, no m'ho imaginava, tocar el 4. Ara ho han aconseguit i ara volem més, però ara i el 4 no n'hi ha res. Sí. Pues maneja, fan concerts així, fan concerts en Pego i anem manejant-nos per així, apoyen un poquet a que la gent toqui un poquet per ahí, entonces ens dona vida. Sí, aneu mamant des de jovenets, no? I al final fa que també tinguis la inquietud i dir, pues vaig jo també a fer un grup. Exacte. Vale. Jo és que pensava que quan naixíeu vos donaven el biberón i la trompeta. I dic, a lo millor és ahí, jo dic, igual es donen... Què vols, trompeta o guitarra? I hi ha algun... Bueno, parlant de concerts, algun festival hi ha festival, no? Algun festival que vos fera més il·lusió per algo, tocar, el que fora, en un futur? Ui, s'ha quedat congelat altra volta, tio. No jodas. Espera, vale, ara va. Estem? Continuem. Això, un festival o un festival que vos farà especial il·lusió tocar, pel que fora. A mi, personalment, em fa molta il·lusió el festival perquè des que tinc 17 anys fins ara portem 7 o 8 anys seguits anant. I la veritat és que dels festivals de per així que tal, probablement sigui dels que més il·lusió em faria, però la veritat és que n'hi ha moltíssims. Però a nivell nacional seria Vinya, no? Vinya Rock. A veure, això seria el somni. A tots els grups que deixen, almenys a mi, jo, quan he anat tantes voltes al Vinya Rock, doncs clar que m'agradaria anar al Vinya Rock. Ese seria el meu objectiu. D'ahir més, no? Vull dir, el Festardor també m'agradaria anar al Festardor, vull dir, m'ho ha passat molt bé. Festivals que jo he anat, no? Sí. No m'imagino tocar en un puesto d'això, no? Vull dir, he anat tantes voltes i he estat baix ahí bufant-me. Estar dalt té que ser diferent. Té que ser l'hòstia. Tot arribarà, home, tot arribarà. Pues res, ja tampoc vull llevar molt de temps, també jo vaig un poc pelar de temps, així que per acabar ja, suposo que Quim Percal haurà vingut per a quedar-se, no? I futurs concerts, algo que vulgueu anunciar... Bueno, dir que al dia 16 d'este mes, que no sabem quin és esta entrevista, si ja haurà passat o què, però al dia 16 llancem el videoclip de la cançó Telecirco, que és una cançó inclosa en este primer àlbum. I no res, i pròxim concert, el dia 3 de març toquem al pub On Air de València, a Benimaclet. Anem a València a tocar
I, bueno, i després tenim, afortunadament, concerts prou guais programats per aquest estiu, però bueno, ja anirem anunciant-los a poc a poc, perquè encara queda. Tenim algun festivalet per ahir al Altea, A Parcent, també. una nit de rock a Parcent. Bueno, tenim cosetes que estem manejant-se, que tenim tancadetes ja, tenim 7 bolos tancats, Mhm. si I no els que passa queden, res, no? i Els els que que, queden. els que vindran. Mhm. Entre col·legues, vull dir, ho han fet en plan casero, vull dir, entre amics, han fet el videoclip en nostres armes, no? I després pues, sí que volem fer un altre videoclip, volem fer diversos videoclips, que és el que es maneja un poc en YouTube i tot això. I ja està, i que siga el rock and roll. Que important.